Aquest dimecres ha arrencat la 19a edició del torneig de Reis de bàsquet de base que organitza el Club Natació Terrassa fins divendres al pavelló del Pla del Bonaire. La competició aplega més de 400 jugadors d'entre 6 i 13 anys que pertanyen a 36 equips de 14 clubs de la província de Barcelona. Es jugaran un total de 54 partits. Durant la primera jornada ha tingut lloc els partits de la categoria premini. Terrassa i Sant Quirze lluitaran pel títol masculí, mentre que Jet i Escola Pia Sabadell ho faran pel femení. Dijous serà el torn de la categoria mini i divendres s'enfrontaran als preinfantil. La festa del bàsquet de base del Club Natació Terrassa clourà divendres a les 8 del vespre amb la presentació dels 30 equips de la secció des de l'escola fins a la categoria sènior. Desfilaran pel pavelló prop de 340 jugadors i jugadores.